Contemplar l'Evangeli d'avui. Dia litúrgic. El baptisme del Senyor. Text de l'Evangeli segons Sant Lluc. En aquell temps, com que el poble estava en expectació i tots pensaven en els seus cors sobre Joan, si potser era ell el Crist, Joan respongué dient a tots: «Jo certament us batejo amb aigua, però en ve un altre més fort que jo, del qual no sóc digne de desfer-li la corretja de les sandàlies. Ell us batejarà amb l'Esperit Sant i el foc. Ell té el ventador en la seva mà, per a netejar la seva era i per a aplegar el blat en el seu graner, però la palla la cremarà en un foc inextingible». I s'esdevingué, quan era batejat tot el poble, que també Jesús fou batejat. I estant en oració, s'obria el cel i baixà l'Esperit Sant, en aparença corporal, com un colom damunt d'ell, i se sentí una veu del cel: «Tu ets el meu fill, l'estimat, en tu m'he complagut». Comentari. Mossèn Joan Busquets i Massana, Sabadell. Tu ets el meu fill, el meu estimat, en tu m'he complagut. Avui contemplem Jesús ja adult. L'infant del pessebre arriba a ser un home complet, madur i respectable, i arriba el moment en el qual ha de treballar en la feina que el Pare li havia confiat. És així com el trobem a l'hora d'encetar aquesta tasca en el Jordà, incorporat a la fila dels homes del seu temps, que anaven a escoltar Joan, tot demanant-li el bany del baptisme, com a signe de neteja i renovació interior. Allí és descobert i assenyalat per Déu, i estant en oració, s'obria el cel i baixà l'Esperit Sant en aparença corporal, com un colom damunt d'ell, i se sentí una veu del cel: «Tu ets el meu fill, l'estimat, en tu m'he complagut». És l'etapa preparatòria del gran camí que es disposa a emprendre i que el conduirà fins a la creu. És el primer acte de la seva vida pública, la seva investidura com a Messies. És també el proemi del seu estil de fer. No obrarà amb violència, ni amb crits i soroll, sinó amb silenci i suavitat. No trencarà la canya que s'esberla, sinó que l'ajudarà a mantenir-se ferma. Obrirà els ulls als cecs i alliberarà els captius. Els senyals messiànics que descrivia Isaïes s'acompliran en ell. Nosaltres en som els beneficiaris, perquè, com llegim avui en la carta de Sant Pau, ens ha salvat, no per les bones obres que podíem haver fet, sinó pel seu amor, mitjançant el bany regenerador i el poder renovador de l'Esperit Sant que ell ha vessat abundosament sobre nosaltres. Així, fets justos per la seva gràcia, som, en esperança, hereus de la vida eterna. La festa del baptisme de Jesús ha de recordar-nos el nostre propi baptisme i els compromisos que en nom nostre van fer els nostres pares i padrins quan ens van presentar a l'Església per fer-nos deixebles de Jesús. En paraules de Sant Cesari d'Arla, el baptisme ens ha alliberat de tots els mals, que són els pecats, però amb la gràcia de Déu hem de complir totes les coses bones.